Avui som en un obrador. Però no en un obrador qualsevol. S'hi fan dolços. Ja els estem olorant. Volem saber com els fan i qui els fa. Com treballeu la xocolata? Primer la fiquem en un bol i la fiquem al microones mica a mica, a poc fins que està a 45. I després fiquem més xocolata i fem la tala. I allà remenem fins que fem la xocolata i la fiquem en la màniga i fem els motllos. Què és el més difícil? La màniga. Costa una mica la màniga, però quan tens el truquillo ja ho saps. Què és el que més t'agrada d'aquesta feina? Me gusta hacer el bombo, caramelizo la panera, pongo leñado agua, jengibre. Quanta gent treballa a l'obrador? Doncs aquí som 10 treballadors, 2 responsables i 8 treballadors i treballadores que estan a l'obrador fent tota la producció. Per què dieu que sou un obrador social? Doncs perquè el 80% de les persones que hi treballen són persones amb discapacitat intel·lectual. Per això considerem que amb aquest percentatge som un obrador social. L'empresa va néixer per la necessitat de que aquests nois tinguin un lloc de feina. Llavors, com que això està molt difícil, no era impossible, però està molt difícil, vam agafar un grup de famílies, 8 en concret, i vam fer la martingala al revés, per dir-ho d'alguna manera. Vam dir, bueno, doncs muntem una feina que els xavals puguin fer-la bé i així tindran el seu lloc de treball. I llavors vam començar així. Teniu en compte la seva opinió a l'hora de triar els productes que feu? Doncs sí, aquí a l'obrador decidim els productes que posteriorment portarem a l'assemblea i decidim entre tots una mica a nivell de les condicions i una mica les coses que puguem fer aquí a l'obrador amb tots els nois. Quins productes feu? Això és el mix de llavors, les ametlles apinyades, aquestes són xocolatines de colors, aquestes són xocolatilles de jengibre, aquestes són els crackers, els panots i les rajoles. On veneu els vostres productes? Doncs tenim diferents punts de venda. Una part de la nostra venda és a través de la nostra web, ordinatura.cat. També tenim botigues a barris o mercats, sobretot a les zones com botigues gourmet, on venem els productes pels clients, i a part una part de la nostra venda també és l'època de Nadal, on venem en lots de Nadal o empreses que també fan lots de Nadal, és on posem els nostres productes. Llavors aquesta és la nostra part de més ventes. Hi ha una altra part que és detalls personalitzats, que empreses ens demanen o clients demanen com alguna cosa més personalitzada i també ho fem. Què creieu que valoren més els vostres clients? Jo crec que el que més valoren és lo propers que som. Ells quan parlen a nosaltres parlen directament amb les persones que estem a l'obrador i això jo crec que genera bons vincles amb els clients i a part perquè els hi podem personalitzar coses petites que potser si demanessin en una gran empresa no els hi farien, però nosaltres podem atendre aquestes petites comandes que la gent vol. Ordinatura dona feina a persones que mostren les seves capacitats. Però el millor de tot és que el que fan és boníssim! Hola, hola, sí? Està però no està. Si fan dolços. Ai, que se t'ha un gallo. Me sale un gallillo, José María. Vinga, Sant Tornem-hi. Si fan dolços. Ai, És que el gallillo. ai, repàmpanos amb citrons. Perdona. Teniu en compte la seva opinió ai, repàmpanos. Un altre cop. Sí. És boníssim!
Perfecte, gràcies.